Jo vinc d'una família de pagesos, de tota la vida, i m'he fet gran entre vinyes i oliveres, però arriba un moment doncs, que has d'encarar el teu futur, no? I el meu futur, llavors, com el de molts jovens, doncs no era en la pagesia perquè passava un mal moment i ens vam haver que buscar la vida. Però llavors, el 2000, mor el meu pare i llavors jo em poso al davant, agafo el relleu de les terres, no? Començo a reestructurar les finques, fer plantacions noves i canviar la maquinària agrícola, i el 2011 entro a la Junta Rectora de la cooperativa Falset. El 2016 me fan president i fins ara. Justament a l'any 2001 nosaltres ja feia un any que havíem inaugurat el nostre celler i justet doncs, començàvem a arrencar-lo, no? Vam començar elaborant unes 4.000 botelles i ara justament n'estem fent unes 60.000, no? Sempre la nostra intenció era créixer, hem anat creixent molt a poc i amb els peus tocant a terra, no? Sempre, molt important. El celler fa 20 anys era molt diferent, però nosaltres som una cooperativa centenària i tenim un celler modernista que és l'orgull de tots els socis. La cooperativa treballen unes 22 persones, 16 dones i 7 homes, i produïm uns 750.000 botelles de vi i exportem a uns 30 països. No parem d'estar en projectes d'innovació i de recerca fins ara actualment. El celler que va començar mon pare l'any 91 era un celler molt petitet, era un garatge. Era un garatge on tenien 2 dipòsits, una barrica i Santes Pasqües. El meu pare feia molt poc volum, molt poca cosa. Va haver una època que aquell celler es va tancar perquè el meu pare no es podia donar tant, entre feina al celler, feina a la vinya, anar a comercialitzar i fer tota la roda, li era impossible. Per tant, el meu pare l'any 96 va decidir tancar les portes temporalment i l'any 2006 jo vaig tornar a obrir i vaig començar el projecte Pascona amb moltes ganes. Una cosa que recordo, i una cosa molt bonica, és que el meu pare va fer l'últim vi d'O Tarragona, Subzona Falset, i jo vaig fer el primer vi d'O Montsant. Nosaltres vam començar quasi de la mà de l'ADO, perquè vam aterrar, mai millor dit, en la zona el 2001. I vam viure el naixement de l'ADO en paral·lel al nostre propi naixement. Recordo les presentacions a la plaça de la Quartera, els primers, en ocasió de la Fira del Vi, les primeres bodegues que començaven, i nosaltres, de seguida, a través del que va ser en aquell moment el Portal del Montsant, que és el primer celler que jo vaig fundar, doncs vam començar a fer aquest camí. Montsant, per mi, era la possibilitat, diríem, de fer un treball una mica més àgil. Entendre com a partir de les vinyes velles, que les vam anar a poc col·leccionant, formant una col·lecció que tenim i que ha sigut una mica el patrimoni de tots aquests anys, que són els trossos, com a partir d'això podíem acostar una mica més ràpidament al mercat i veure com la llavors incipient d'O Montsant era rebuda, cosa que va ser clarament una recepció molt positiva, un somriure des de l'inici, el que va ajudar moltíssim al meu celler a establir els vincles i el que podríem dir a anar a poc fent créixer la xarxa i el network de connexions, sobretot internacionals, durant tots aquells anys. En aquests 20 anys els vins de l'ADO Montsant han canviat molt, començant des del pagès fins al celler. Vull dir, el pagès ha canviat molt la manera de treballar. S'esmera molt per fer un raïm de molta qualitat, perquè com més bona qualitat entri al celler, millor surt el vi. Estem recuperant les varietats tradicionals, la garnatxa i la caranyena, que són autòctones d'aquí. Tenim molts medis que ens ajuden molt als pagesos a produir millor. Anàlisis de fulles, anàlisis de terres, varietats que hem de plantar, clons, i tot això fa que es treballi millor. I llavors no cal dir, els enòlegs que tenim uns enòlegs que són meravellosos i que fan meravelles.
Jo crec que la DO Montsant ha fet les coses molt bé, tal com he dit abans, és una DO molt activa, això a la gent també li agrada i ha donat una marca que dona molta confiança, molta qualitat. Fa 20 anys les tècniques que s'utilitzaven van ser molt diferents de les que estan fent ara. Una cosa també a favor és que ha vingut molta gent de fora i també s'ha incorporat molt jovent del territori que tenien una finca, que tenia unes vinyes i s'han vist volcats a començar a fer vi. Montsant és molt jove. Té 20 anys, però jo em penso que encara en té menys, o sigui, de la joventut i la força que hi ha. L'evolució dels vins de la DO al llarg d'aquests 20 anys ha sigut, no sé, estratosfèrica, molt notòria, francament ràpida, fins i tot jo diria, àgil, fàcil de copsar. Des del punt de vista estilístic, la DO és un mosaic i el més maco d'aquesta DO és la condició oberta d'aquest mosaic. O sigui, les possibilitats encara, jo crec que enormement per descobrir, que diríem que traça la regla de joc d'elaborar en aquest territori. Aquest mosaic acolliria des de vins més tradicionals, diríem que continuarien el fil del que parlava fa un moment, la fruita, el somriure, la golositat, certa maduresa, perquè sobretot es produeixen a les zones més cap al sud, però després la figuera ja és un altre món, vas pujant, segueixes les estribacions de la Serra del Montsant i hi ha una descoberta d'una altra expressió, que és molt més frescal, que té moltes més fragàncies, que parteix fins i tot de produccions algo més minces i que pot ser realment, per mi, com una mena de camí cap al futur. O sigui, llavors, això, aquesta diversitat, jo crec que és la gran riquesa d'aquesta DO. Jo crec que la gent, quan veu un vi amb una contra Montsant, sap que es prendrà un vi de qualitat, que pot confiar i serà un vi bo. Els vins de Montsant estan agradant molt a la gent. Per què? Perquè són vins més frescos, més fins, no tan carregats tècnicament, són molt més dinàmics, jo crec que tenen un ampli espectre d'arribar a molta gent. Fem vins blancs, vins rosats, vins joves, molts vins joves, que això també és una cosa que és interessant, perquè un vi jove és aquell vi de l'any que juga amb aquella frescor, que és la que marca. Normalment, quan penses en Montsant, penses una frescura, penses uns vins fàcils de beure, que això és el més important, que els vins siguin fàcils de beure i que es puguin beure. La DO Montsant està de moda, això és veritat. Per què? Perquè no ens posem cap límit als nostres vins. Som capaços de fer els millors vins del món i en pocs anys. Sí, no, si la DO està de moda vol dir que les coses se fan bé, i si les coses se fan bé vol dir que tot rutlla i tot funciona. Cosa que també cridarà l'atenció a que molta gent vingui o els mateixos viticultors se dediquin a fer el seu propi vi, que això seria, jo crec que seria el més bonic. Seria el més bonic per què? Perquè al final arribaríem a un punt de que podríem embotellar tot el que fem. I això seria una cosa semblant a una Borgonya catalana, no? O sigui, si l'objectiu és aquest, i a més amb gent jove, esperit, que si tot viticultor es pot treballar a la seva vinya i pot viure d'ella, això és un enriquiment per la comarca, per la zona i un renom mundial. Lo important no és créixer en número, és créixer en qualitat. O sigui, el que realment és notori i és notable és que el creixement, diríem, sigui natural, que sigui vertebrat, que sorgeixi de la cultura del vi. I el que és molt important és que la DO, siguin 40 o siguin 60 o siguin 80 cellers, vagin a poc establint un territori que distingeixi el que es fa a la DO en relació al que es fa en uns altres llocs, sobretot de Catalunya. I aquest seria, per mi, el treball més important. La DO Montsant d'aquí 20 anys segurament haurà evolucionat molt de cara a millor, esperem,
I jo el que desitjo és que la gent jove, la gent d'avui en dia que ja comenci a treballar, que no es deixi perdre la riquesa que tenim aquí, que tenim un gran patrimoni, i que la gent lluiti per elaborar tant vi com per portar les terres. Jo penso que si en 20 anys ens hem sabut fer una mica de nom al món o al mercat mundial, d'aquí 20 anys podem ser els números 1. Vull dir, estem amb molta força, se fa molta qualitat de raïm i de vi, i això és el primer. Un dels objectius principals és que els nostres joves es puguin guanyar la vida treballant a la terra i fent vins. Si això ho podem aconseguir, serà un èxit total per la Déu Montsant i per la comarca. Els joves es quedaran a la comarca és viva i la comarca té futur. El meu missatge és que el pagès d'aquí no marxi, que el pagès d'aquí es quedi i que pugui viure de la terra. Jo crec que estaria molt bé que el treball exitós d'aquests vins enfortís el punt més feble que tenim, que és el treball dels agricultors, i que ajudés a que la gent pogués viure realment del seu treball de la vinya i que hi hagués, en aquest sentit, un bon arrelament entre els elaboradors i els productors. Al final, l'important és que petits elaboradors siguin capaços de fer petites produccions de gran qualitat. Si som capaços de que la gent continuï treballant al camp, que es pugui guanyar la vida fent-ho i que s'ho estimi, que veritablement ho vulgui fer amb estima i amb vocació, ho tenim guanyat.